Seguretat, perquè aquesta mitjanit es completa el desplegament dels Mossos d'Esquadra a tota la demarcació de Barcelona i s'inicia a una comarca de Tarragona, al Baix Penedès. El president de la Generalitat, José Montilla, ha assistit a Sant Boi a una reunió dels comandaments policials de la regió, acompanyat pel conseller d'Interior, Joan Saura. L'acte s'ha fet a la nova comissaria de Sant Boi, una de les 12 que s'inauguraran oficialment d'aquí a unes hores, on treballaran més de 1.000 agents. La policia autonòmica ja cobreix el 91% de la població catalana i el 81% del territori. Hi ha una expectativa, hi ha una il·lusió de la ciutadania perquè els Mossos es despleguin. I alhora també dic que hi ha, per part dels Mossos i del Departament i del Govern català, una il·lusió perquè els Mossos també es despleguin, perquè estem absolutament convençuts des del Govern que l'objectiu de la seguretat, l'objectiu de que les persones puguin exercir els seus drets i llibertats amb total tranquil·litat és el gran objectiu sense el qual no és possible gairebé res.